Mireu, fa uns dies, fa uns dies tot lamentant, tot lamentant la compareixença de l'expresident Jordi Pujol davant de l'Audiència Nacional, el senyor Francesc Coms declarava que Convergència ha trencat en pràctiques del passat. Hi ha alguns fets tanmateix que ens fan dubtar, ens fan dubtar que el seu govern estigui realment determinat a trencar, a deixar enrere una cultura política que ha fet molt de mal, molt de mal a Catalunya i a tot Espanya unes pràctiques que han vist utilitzar institucions i recursos públics en benefici d'interessos privats, de clans familiars i de partits polítics. Vet aquí que també fa uns dies sabíem que el senyor Josep Antoni Rossell, antic director d'infraestructures, actualment imputat en el marc de la investigació sobre el 3%, eh, ocupa un càrrec de nova creació en la mateixa empresa pública com a, cito, responsable del projecte d'actuacions internacionals d'investigació, innovació i recerca. Déu-n'hi-do, amb un títol així, és comprensible que el salari rondi els 139.000 euros l'any. Molt honorable. Li faig la pregunta a vostè perquè sembla ser que aquests últims dies els seus consellers d'Economia i de Justícia no es posen massa d'acord sobre què cal fer amb aquest senyor i vostè haurà d'arbitrar. Més enllà de la presumpció d'innocència que s'escau en els procediments judicials i en les causes penals, la pregunta és, no li sembla temerari, poc ètic i poc estètic mantenir el senyor Rossell en el marc d'una empresa pública? Quin missatge, quin relat creu vostè que traslladem a la ciutadania que està farta de tants escàndols de corrupció? No és d'ordre no judicial, com deia, sinó d'ordre polític, i estètic. Eh, realment una persona que ha estat involucrada i que està al centre de l'huracà, d'un afer d'un escàndol de corrupció de les majors dimensions, eh, jo crec que qualsevol govern responsable el que faria seria apartar-lo, si més no cautelarment, de, de, de les seves funcions en una empresa pública. Empresa que segueix representant i empresa en la qual segueix cobrant de tots els catalans i catalanes. Per tant, la qüestió és, és, és absolutament política. És quin missatge, insisteixo, traslladen vostès a la ciutadania. Eh, pensi, i acabo amb això, que eh, en, els comportaments que, que estem tenint aquí són espanyolíssims, més espanyols que, que unes castanyoles. Allí els aforen, aquí els guardem a les empreses públiques.